Benvingudes, benvinguts, què tal? Com esteu? Com esteu? Amics, amigues? Ja llegan los guiris, ti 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 ti. Ja estan aquí, ja estan aquí. No sé si ho heu notat, però crec que ara mateix, o aquest cap de setmana, almenys, han hagut més guiris espanyols o de partes del mundo que tarragonins i tarragonines. Això és així. Jo aquest cap de setmana he anat passejant per la part alta i m'han anat parant. Al final han tret un cursillo d'aquests de guia turístico, perquè clar, m'anaven preguntant coses i jo, bueno, explicant-los, però claro, després ficava la mà així per si en queia algú i no. Primer, em van preguntar que clar, que on estava el passeig de Sant Antoni, que aquesta és una. Abans d'explicar-vos, no?, mis anècdotes com a guia turística anònima, sé que és una reivindicació molt típica, que ens queixem sempre, però amics, amigues, tenim una ciutat tan bonica, Tarragona és tan bonica, i la tenim tan deixada, o sigui, no pot ser que jo els estigui explicant a unes persones que no coneixen Tarragona, que han vingut a veure-la, on està un patrimoni superbonic, romà, espectacular, amb un carreró de la part alta que olora a pipi, que hi ha éssers vius pel terra, diguem-ho d'una manera, la brossa per aquí, la brossa per allà. Cuidem una mica la ciutat, tant nosaltres com a responsabilitat cívica, com ajuntament o el que sigui. No podem donar-li una neteja de cara per fi. Sé que és una reivindicació típica, però tornem al mateix. No perquè sigui típica, l'hem d'oblidar. Gràcies. Tornant a mi experiència com a guia turística, em van preguntar on està el passeig de Sant Antoni, no? Jo els vaig assenyalar amablement, tal, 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 tal. Clar, després vaig passar-hi jo i dic, mare meva, quines vistes, quin paisatge, que bonic, no?, passejar per aquí. Després arribes al parc que hi ha davant de la Diputació i dius, vaja, fot una peste, una pudor, a clavaregam. O sigui, que clar, a les fotos, el paisatge pot ser molt bonic, però a totes les fotos surts encara rara, d'aguantar la pudor. Després, què més em van preguntar? Em van preguntar, ah, sí, bueno, bueno, mis tàctiques, atenció. Em van preguntar, on està el carrer de les tendes? Vaig fingir que em desmaiava perquè no sabia què contestar, no sabia què contestar. Què li dic? Què li dic? Després em van preguntar, ah, sí, que volia anar amb patinet. No, em van dir, hòstia, aquí a Tarragona teniu patinets, carrer bici, i jo sí. Hòstia, jo alegre, no? En plan, sí, sí, sisplau, algú que ho utilitza. Llavors vaig dir, sí, vaig mirar un pàrquing de patinets, vaig fer així, estava buit. I bueno, vam anar una mica cap al costat, hi havia un altre pàrquing de patinets, vaig assenyalar i estava buit. Me'ls vaig mirar i em vaig tornar a desmaiar. Vaig tornar a fingir que em desmaiava, perquè què faig? Què faig? O sigui, tenim un carril bici, tenim un servei de patinets i els dos pàrquings més pròxims estan buits. On estan els patinets? Perquè circulant no. I bueno, i els últims que em vaig trobar eren francesos, no els vaig entendre i els vaig enviar cap a Reus. Tu. Això és així. Així que bueno, ve el bon temps, venen els guiris. Jo va pensar això de fer-me algun cursillo de guia turística, o almenys una plaquita, perquè després feixi'm la mà i em donin alguna cosa, per una cerveseta. I amics i amigues, he decidit acabar cada monòleg des d'avui fins que acabem la temporada amb una bona notícia, amb un xut d'energia, i és que començaré el compte enrere, ara sí, oficialment a golfes, per Santa Tecla. Tarragonins i tarragonines, ara mateix, a dia 2 de maig, queden 133 dies, 133 dies per Santa Tecla. Vosaltres penseu això. La setmana pot ser una merda, Tarragona pot estar bruta, pot estar deixada, el que sigui. Però falten 133 dies per als millors dies de l'any. Pels que Tarragona, encara que estigui deixada, llueix. Els que Tarragona és la millor ciutat del món, sempre ho és, cuidado, però Santa Tecla és Santa Tecla. Així que, amics i amigues, 133 dies, comença el compte enrere per la Gloriosa. Ara sí, ale, feliç setmana, eh?